Diuen que riure ompli l'ànima d'alegria. Per això, la següent monologuista farà que això, en lloc d'un teatre, parega un cor de gospel. Amb tots vosaltres, Carol Tomàs! Bona nit, Alcira, què tal, com esteu? Bé, no? Bé, estem així tots juntés, molt bé. Que anava a dir-vos, així en el poble, en Alcira, teniu colombaires, dijos? Sí? Calla, que jo no ho sabia, i és que en el meu poble sí que n'hi ha. El colombaire, el colom, nena, que no... A veure, si penso que era una colònia o alguna cosa. Vos conti això, té un per què, d'acord? Perquè l'altre dia, llegint el diari, vaig topar en aquesta notícia, i me l'he memoritzat i tot, per a contar-vos-la. La notícia és real, i tot el que vaig a contar és real. Dia així, el titular dia així. Colp a la màfia dels coloms. Ah, doncs sí, Sí, colp a la màfia. Què dius, màfia en els coloms? Hosti, màfia, tu què? Però això què és? Com Narcos? O Los Soprano? No sé, què diu el colombaire Escobar? Plata o ploma? Claro. No sé. Puta huevón. Huevón sí, perquè és un colom, però bueno. La notícia era esta. 3 jóvens d'Alacant han sigut detinguts per segrestar, repetisc, segrestar un colom que li han ficat de nom Sardina, que tu dius, carinyo, l'has ficat Sardina, a un colom l'has ficat nom? Sardina, que està ben ficat el nom, està ben ficat perquè tant la sardina com el colom en escabetxe, per xuprar-se els dits. Això sí que ha de veure. Ja està. Però al lío, resulta que era un colom valorat en 1.200 euros, un colom de competició. Què tu dius, de competició, un colom? Però en què competeixen els coloms? O sigui, què fan? A veure qui fa la cagada més gran? Dic, no, perquè aquesta competició ja la fan totes les setmanes al Congrés dels Diputats. Dic, no pot ser això. Claro. Així és que diu que era un colom de competi, nena, de competi, que Fernando Alonso està dubtant, diu, tornaré a Ferrari o agarro un colom així en el rotllo Avatar. Està ahí pensant-se. I el preu? O sigui, el pardalet valia 1.200 euros. 1.200 euros. Mari, 1.200 euros, però el colom i què fa? Que val més que una Thermomix. Jo dic, però què fa un pardal d'això per valdre 1.200 euros? Què fa? Què canta per Nino Bravo, el colom? No, perquè si és així el colom canta per Nino Bravo, jo dic que és cosit germà meu i m'on anem al Family Duo a guanyar, claro. Home, no? Metges? No. Però seguim en la notícia, val? És que me'n van xixar. Deia la notícia que els 3 jóvens alacantins d'entre 16 i 18 anys, que tu dius, 17. No escrigues tant, carinyo, i fica 17 i ja està. Bé, però això és cosa meva. Cridaren a l'amo de Sardina i per dir-li que tenien segrestat el seu colom i que demanaven un rescat, atenció, de 50 euros i un altre colom valorat en 100 euros. Que vergonya! Que vergonya, no, en sèrio t'ho dic, que vergonya, a mi me dona vergonya la joventut valenciana, me dona vergonya 50 euros per un colom que val 1.200? Això, estem imbècils o què passa? Això és el que m'ha de pres estos xicons després de més de 20 anys de corrupció a la comunitat valenciana? Home! Home! Per a què ha servit tota l'herència que mos han deixat mestres de la corrupció com Camps, Zaplana, Rus, Cotino, per a que ara vinguen 2 xiquets corruptes, xiconinos, i siguem la vergonya de la corruptola a la resta d'Espanya? Nena, tenim una història i n'hi ha que respectar-la!
La manga brecha! Bé! Pues se me pasa enseguida, soy aixina. I després, la jugada del trueque, nena, del trueque. O sigui, canvien un colom de 1.200 euros per uno de 100? Això quina merda és? Això és com si canviares a Messi per Batshuayi, saps el que vull dir? No quadra, no quadra! Bé, això quin trueque? Això, t'hi dic una cosa, això agarra el mestre del trueque valencià, el senyor Fabra. I s'entera d'això, els 3 xiconillos es corre per a la porta, Castelló a Gorraes, pam, pam, es queda soles. També, per l'amor de Déu. Bueno, evidentment els van detindre de seguida, els 3 xicons estos, i atenció, perquè està guai, perquè digueren, estan detesos per un delicte de robatori amb força. Què te dius? Hòstia, amb força, era un colom, saps? No era Rafa Mora. I també és molt conegut que els coloms s'utilitzaven com a missatgers, no? També se'n recordeu, els missatgers. Per això ja era fa molts anys i a la guerra i de més. I, clar, aquest ofici ja està en desús. Ara envies un WhatsApp i Santes Pasques. Però saps què passa? Que n'hi ha coloms que volen aguantar el seu treball de missatgers, perquè el colom es diu, home, és que jo tinc 15 pitxons que alimentar i, nena, saps? I aleshores n'hi ha coloms que estan aprenent a fer emoticonos en la seva cara. Clar, i entonces el colom arriba, li entrega el missatge, escolta, que va vindre la teua sogra a passar uns dies. I enseguida fa, mierda con ojos, el batxira i te quedarà ja el colom. Sí, sí. A mi el que em sobta prou és que la qüestió d'esta dels coloms ara resulta que es considera un esport. És que és un esport. Què dic, però un esport? O sigui, els colombaires són esportistes, federats i tot. Què tu dius? Però si són homes que no es menegen tot el dia. Bé, que també el bàdminton no és una festa i és esport olímpic, també t'ho dic, saps què vull dir-te? Però són esportistes que la majoria fumen, no guarden una dieta sana i tenen la casalla com a beguda oficial de l'equip. O sigui, és que... Claro. Jo dic, ja està clar, Maradona no volia ser futbolista, volia ser colombaire. Ho sabem? En resum, que m'ha donat que, mira, que per a molta gent, això dels coloms és superimportant. I per a una altra gent no ho és tant, com en tota la vida, no? I, de fet, l'altre dia, parlant en això amb el meu amic Vicent, me deia, jo em caguen els coloms. A mi me donen igual, jo em cague en els coloms, jo em cague en els coloms. Fins que vàrem arribar al seu cotxe, que el tenia en un arbre aparcat, i ens vàrem adonar que en realitat són els coloms els que es caguen en nosaltres, literalment. Bona nit, Alcira! Gràcies!